L'illa crida tota la nit. L'illa té moltes veus i veus que sonen contínuament. Hi ha una matèria sonora contínua. Hi ha veus que viuen a l'illa, hi ha veus que són l'illa i altres que venen de fora. Jo en aquesta proposta interpret 3 d'aquestes veus. Tinc el Soc part del cor, Auntie en anglès i Sòfocles. Auntie és part del cor, però és com l'arrel de la comunitat. Totes tenen cura d'ella i ella té cura de totes. Auntie és una espècie de profeta. Com les fronteres entre els diferents mons per ella no existeixen. És com que ella ho veu tot. La seva memòria va molt més enllà del seu cos físic. Té records de moments passats, presents i futurs. De fet, el text d'aquell Tempest, Auntie és parcialment cega i Zubel, que també interpreta Auntie, està creant una màscara de personatge parcialment cec, però que realment ho veu tot. La meva Auntie, a més de veure-hi, també escolta i sent. I aquí és on entra Sòfocles. En la proposta de Moreno, Sòfocles és un personatge més, és una veu més de l'illa. És com, a partir de text de l'original de Sòfocles, Filoctetes, Moreno ha creat un personatge que interpret jo i vaig dient rèpliques de Sòfocles i d'altres personatges durant la peça en moments clau en anglès. I per mi, com a intèrpret, interpretar Auntie juntament amb Sòfocles és com interpretar la memòria. I la veu d'Auntie és una veu que s'escampa, com el fum, i se solidifica i sosté a l'Auntie del present, que seria Zubel. La veu de Sòfocles és aquella veu del passat que ens recorda coses que hem oblidat, i el cor són aquelles veus més contextualitzades, com viuen en aquell pla on també són Filoctetes, Odisseu i Neoptòlem. M'he centrat molt en com crear una convivència d'aquestes 3 veus en un mateix cos i com conviure també amb la resta de veus dels meus companys en escena. Una convivència que demana la partitura que ha creat Moreno. De fet, la composició de Moreno te permet, com a intèrpret, relacionar-te a la teva pròpia veu com si fos un acte físic. No existeix una veu contextualitzada sense un cos disponible, elàstic i artístic. I Paradise és una peça que, com a actriu, no pots desconnectar ni un segon. És a dir, requereix una preparació prèvia i una concentració molt forta perquè cada peça de tot l'engranatge encaixi. Tenim molta informació per crear personatges. És a dir, a més de la informació que tenim, que dona el propi text, tenim tot l'anàlisi previ que hem fet del sentit de les paraules, tenim la música de Paradise, els moviments, els desplaçaments, i crear ponts entre tota aquesta informació i les indicacions de Moreno, com a intèrpret, per mi és un regal, perquè realment mai estàs perduda. Sempre saps quin camí triar. Com a cor, m'estic centrant molt en com, des d'un individu, formar part d'una coralitat. Perquè el cor és una, però a la vegada és moltes. I treballar les intervencions del cor, que són molt curtes, en moments molt diversos de l'obra, com si fos un mateix discurs, està sent un repte impressionant. I també estic gaudint moltíssim del treball de text en anglès. M'està permetent apropar-me al text d'una manera que no havia fet abans, i Kate Tempest i el seu spoken word està sent una inspiració constant, perquè hi ha molta teatralitat en com fa servir les paraules als seus temes, i a mi m'agradaria trobar una mica d'aquesta qualitat i juntar-la amb la meva pròpia teatralitat com a intèrpret. No només en anglès, sinó també en català. Sí, per a mi actuar o l'art de l'actuació té a veure amb el verb dissenyar. I de la mà del Moreno, jo crec que no només tens a disposició els elements com el mateix text o el que s'amaga darrere aquest text, sinó que ell et regala una composició musical que d'alguna manera acaba sent el canal perquè el cor viatgi dins d'aquesta composició. També et pots apoyar en l'anàlisi de text que hem fet sobre tot aquest treball. Et pots apoyar també en la veu de Sòfocles, que moltes vegades succeeix com un contrapunt a escena.
I hi ha alguna cosa important com a element per interpretar aquesta obra, que jo crec que és la sensibilitat pròpia que tenim sobre la visió del món contemporani. Amb aquest text jo crec que és molt difícil desvincular-se d'això. Hi ha rèpliques que són, si llegeixes el món contemporani, són punyals, tant dir-les com escoltar-les. I serà un procés molt interessant anar a escena cada dia a dir aquest text meravellós. I també hi ha una cosa molt interessant en aquest personatge que crec que estic aprenent, que potser encara no li sé donar paraules, però té a veure amb aprendre a contemplar i a presenciar des de dins i alhora ser el medi per permetre que l'audiència també contempli i presenciï el que exposarem a escena.